formació destinada a tots els equipaments culturals del districte de Ciutat Vella per poder arribar a treballar l'accessibilitat dels seus equipaments i poder conscienciar i assessorar aquestes entitats. L'objectiu de la formació quin és? Doncs ajudar aquestes entitats a prendre consciència de que un dels col·lectius que majoritàriament es queda fora de les activitats culturals són les persones amb discapacitat. I quan diem persones amb discapacitat estem parlant de diferents persones amb diferents dificultats per accedir als equipaments culturals i també al contingut cultural de la nostra ciutat. Hem donat tant eines per poder adaptar el contingut a les necessitats d'aquest col·lectiu, com també hem intentat donar una visió nova del que suposa atendre a aquestes persones. Entenent també que quan fem accessible un equipament per a les persones amb discapacitat estem afavorint sempre el reste de la població. La formació en diversitats funcionals m'ha semblat molt xula perquè, no sé, m'ha posat en lloc i poder experimentar de primera mà com són les diversitats funcionals. Crec que ha estat molt profitosa i molt necessària per tot el personal dels equipaments culturals per tal d'atendre degudament a les persones que ens visiten. La part que més m'ha agradat és l'eminentment pràctica, la que nosaltres com a mitjancers entre la institució i els visitants podem aplicar, que és l'atenció al públic. El que més m'ha agradat d'aquesta formació és la part pràctica, el poder experimentar amb tots els diferents tipus de diversitats funcionals.